Nosaltres, com cervesa valenciana i com cervesa torrada, a nivell nacional, van ser els primers que apostaren per aquest tipus de cervesa. Van ser els iniciadors d'aquest segment, aunque ja les cerveses torrades ja existien. Fa 3 anys que es començaren en la col·laboració en l'Ajuntament de Sueca i en Edevent, perquè els principis de la marca estan molt arrelats a la terra, a València, i al tema de la gastronomia. Les nostres cerveses, a banda de la cebada, que és l'ingredient principal de la cervesa, el cereal principal, nosaltres també hi afegim arròs. Entonces, no podíem estar en un altre millor puesto i fer millor representació de la nostra marca que en la principal zona d'arrossers de la Comunitat Valenciana.